Això és el moment que tots estàveu esperant. Mos hem refet i ara tornem a presentar. I aquest tartat ja se'n poden anar. Què feis aquí? Au, fugiu ja, que sense nosaltres no marxarà. Ha arribat el moment que esperava el poble. Fugiu del mig que apareixeu un moble. Els vídeos d'enguany són una passada. N'hi ha que sa roba han reciclada. Da igual, no importa, jo volen fer festa i gaudir d'una balada com aquesta. Amb altres fent poble i donant espectacle no podíem més, i ara ho havíem de dir. Volem amb altres compartir, que l'essència de sa Llorencí ja són aquí, ho esperàveu, ja són els granots d'or. Il·lusos. Vos pensàveu que no tornaríem? I ara que ja som aquí, què feim, Nofre? Donareu tot, Ivan. Com sempre? Com sempre. Ja són els granots d'or.